Hola a tots, soc Fernando Darós, soc el regidor de Serveis Urbans, de Comerç i de Patrimoni de l'Ajuntament de la Vall. I avui en aquesta campanya d'animació lectora vull recomanar-vos un llibre. El llibre és Roma Eterna 1, de Jordi, Julià i Garcia. Per dues raons. La primera és perquè a mi m'agrada molt la història i tots aquells llibres que parlen d'història, i aquest llibre, Roma Eterna, parla de l'època de la Roma clàssica, de l'època de Juli Cèsar, però en un punt de vista molt interessant. És una ucronia, és un d'aquests llibres que conten com haguera sigut la història si un fet real, un fet històric, no haguera ocorrit. En aquest cas, conta què haguera passat en la història de Juli Cèsar si Juli Cèsar no haguera sigut assassinat. I la veritat és que Jordi Julià desenvolupa una història molt xula, molt ben ambientada i molt amena de tota aquesta història de què haguera passat si Juli Cèsar no mor. I la segona cosa per la que el recomano és perquè és un llibre escrit per Jordi Julià, que és un baller de pro, que és una persona del nostre poble, i això també és important que la gent de la localitat conega els escriptors del nostre poble. I Jordi és un amic, és un company i és una persona que ha integrat moltíssimes associacions en el nostre poble i que treballa per la cultura, per l'esport, per les festes del nostre poble, i ara que s'ha convertit en escriptor, que millor manera que reivindicar-lo també com a una de les persones que fan cultura per al nostre poble. Per això vos recomano que llegiu Roma Eterna 1 i sobretot perquè això és el primer projecte d'una trilogia. Aleshores tindrem Roma Eterna 2 i, si tot va bé, Roma Eterna 3. Així que serà un gran llibre, una gran història per a conèixer la Roma clàssica que haguera pogut ser si Juli Cèsar no mor.